Bon dia, bona tarda. Bona tarda. Bona Bon canvi sort. d'horari. Bon Sí, què? bon canvi d'horari. Bon canvi d'horari, sí. Mira, tenim llum i són les 7 al nord d'Europa. Llum, eh? A aquestes hores. No se'n veia abans. No, home, negra nit fins fa 4 dies. O sigui, és espectacular. Està tothom molt Sí, sí. esverat aquí. Val, Itàlia. Avui parlem d'Itàlia. Sí, avui farem una mica d'introducció a com, bueno, no com és la vida a Itàlia, perquè al final es pot romantitzar molt, sinó de com jo he vist que perceben els catalans. Però especifiquem una mica més perquè parlem de Pàdua. Tu vius a Pàdua ara. Sí, Des de nord fa... d'Itàlia, 20 minuts amb tren de Venècia, per dir, per dir alguna cosa, per ubicar. I jo no ho he buscat, ho hauria de buscar perquè és important, però si no estem a dintre la regió del Vèneto, estem a 2 minuts. Val, jo crec que sí, no? Diria que Jo sí. crec que sí, Que sí. sí, sí. Val, i tu fa ara... Perdona, No, quant temps no, fa que hi dic, vius? a setembre. Des de setembre fins ara, cada dia de la meva vida. I estàs fent un màster després d'haver acabat estudis literaris, que l'any passat ja vam fer aquella classe que ens vas fer tu, bueno, aquella masterclass del teu treball de final de grau. Sí, sí, ara hem seguit amb el màster, aviam què tal. De moment, la meva recomanació és no feu màsters. Home, carai, això no ho havies dit. Però tu és un màster de 2 anys, vull dir que és un Sí, sí, màster que llavors encara em queda un any. tens Però marge i dret. Un any i mig, no? jo Val. crec que, bueno, després ja tinc una reflexió sobre això del màster i del món laboral que ja vindrà un altre dia. Bé, això en un altre podcast. Avui Pàdua, o sigui, la visió que tenen dels catalans. Sí, perquè, a veure, tothom sap també que al nord d'Itàlia tenen pensament una mica més nacionalista, una mica més de dretes. Al final, aquí no és, o sigui, nord d'Itàlia no és com el sud. Nacionalista, que, a veure, en principi, tenir un sentiment nacionalista, si ets d'una nació amb estat, és una cosa que la tens per defecte, tant si ets de dretes Sí, com si sí, ets d'esquerres. I a Catalunya, com hem vist en tots els anys del procés, nacionalista no equival a ser de dretes. Nacionalista és simplement que tu sí, tens un sí, interès a que la teva nació, en el nostre cas, no, sigui reconeguda, que tingui tots els drets i que tingui dret a l'alliberament i a tenir un estat, en definitiva, eh? Vull dir que en realitat el tema aquest sí, sí. nacionalista i dretes ve per tot el tema del nacionalsocialisme, dels nazis, vull dir que al tanto, no? Perquè nacionalista, sobretot si tens un estat, ho és tothom. És el nacionalisme banal, no? La idea aquesta de que, ui, no, jo no soc nacionalista, no? Els francesos no ho són, els... Bé, els anglesos tampoc, els Sí, espanyols tampoc, per què? Perquè no els hi cal, clar, ho són i tant que ho són, però no crida l'atenció perquè ja ho tenen fet, diguem, sí. no? Però em refereixo que tenen molt més orgull que altres parts. Mhm. De, també en temes molt, doncs, de l'humor negre, de quin humor negre es fa. Jo he vist que culturalment, per exemple, a Barcelona, en les nostres, com també n'havíem parlat a algun altre podcast, en els nostres cercles, no s'acceptaven depèn de quines bromes i aquí encara es fan. A Itàlia. Sí, Mhm. O sigui, com sí, quines sí. bromes tu has detectat que aquí es poden Bueno, fer? tipus homòfobes cap al col·lectius, cap a col·lectius minoritaris, cap a les dones. Ja, llavors, vols dir que són com molt Sí, conservadors i són molt... molt que... Que no s'hi veu el No, camí que s'està fent en general a no, Europa. no. Per exemple, tu compares, jo què sé, podríem comparar Girona amb Pàdova, no? Perquè més o menys són ciutats petitones que són ciutats universitàries on la majoria doncs, és molt jovent i tal. Girona, l'altre dia hi vaig anar, potser vam comptar 5 o 6 parelles homosexuals que obertament estaven pel carrer agafats de la mà fent petons i de tot, i aquí no en veus ni una, quasi Mhm, bé. mhm, I mhm. som ciutat universitària que dius 50% dels que veus pel carrer són joves, parelles que festegen, que fan de tot i no... Que No. dius, és una cosa simple, senzilla, que dius potser ja estaria ben vista tot arreu. I tot i així, aquí jo no crec que una persona que és homosexual
se senti prou còmode com per anar pel carrer un dia. O sigui, penso que aquí a Pàdua segurament no els hi farien res, Mhm. però segurament serien mirades d'alguns. Val. I ho veus també, per exemple, amb el tema de la dona i el rol que té, fins i tot amb això, en ambients universitaris, no? Com és el teu. Es veu que la dona és com més conservadora o que... I tant, mare meva. Jo he Ah, flipat, eh? Potser a l'entorn universitari molt menys, però, ostres, són competitives entre elles, però una cosa forta, eh? però competitives en relació a què? En relacions als homes. Mm. A l'àmbit universitari, evidentment, però a l'àmbit universitari ho som tots. Clar, De per això anava a dir competitius. competitives, bueno, això d'entrada, dolent, dolent no té per què No, ser. no. Jo, mira, fa poc em vaig posar dintre l'associació de l'ESN, la Erasmus Student Network, Mhm. d'aquí a Pàdua, perquè organitzem les activitats per als internacionals i tal, i vaig dir tu. Així també conec gent diferent, m'obro una mica del meu espai de la uni, perquè al Mhm. final els amics que tinc són italians i no fan el mateix curs que jo, Mhm. estan a classes iguals, però que són en italià, en comptes d'anglès. Mhm. I vaig anar allà i doncs he conegut noies d'altres carreres, d'altres màsters, jo què sé, dret, psicologia, coses així que no toquen res de lo meu, perquè lo meu és comunicació. I m'han dit, he tingut moments crítics durant la carrera perquè és que no podies fer-te amigues de noies perquè et veien com a competició tota l'estona. Una Tant, competició respecte als homes. tant, tant amb nois de dintre la classe com amb estudis, perquè deien, si tens, encara hi ha aquests rols tan marcats de si ets molt intel·ligent, tens uns apunts perfectes, et vindran tots al darrere. Et Però vindran els nois al darrere, si no, ets... no, no, tots els de la classe, tothom et vindrà per interès, no hi haurà Mm. una relació més enllà de passa'm els teus apunts, si vols et pago. Mm. Ja, val. Però tornant al tema dels homes, perquè això al final... Però també, clar, perquè afecta. Si tu ets una noia intel·ligent, que té tots els apunts bé, i un noi que li interessa en un altre, et demana els apunts a tu i no li demanen a ella, caos. De veritat? O sigui, tu has vist baralles o Jo no he vist baralles, però penya les ofesa? m'han explicat situacions que, aviam, són gent que m'enfio. No em sorprèn. És allò que dius, és una merda, però no em sorprèn. Sí, em sona una mica a dinàmiques com d'institut, de Sí, pati sí, sí. d'escola, una mica ridícul. Mm, Clar, però ells, clar, o sigui, si tu estàs defensant, entre cometes, un àmbit una mica més conservatiu, què més? A part d'això, altres coses que, on hagis vist aquest comportament, no sé, com més... clar, el problema que penso que és d'aquest comportament és que sobretot passa en les carreres i els màsters que són més tirant cap a autonomia, dret, tota aquesta branca una mica més elegant, per dir alguna cosa. I aquí són més conservadors. Vols dir que Molt més la gent dels teus estudis, més comunicació, lletres i tal. etcètera, són com una mica més oberts, no? Per entendre'ns. Bueno, Sí, té sentit, té sentit. sí. Els internacionals a la Universitat d'Itàlia tenen mala fama, Mhm. perquè els italians, com que estan acostumats a un sistema bastant dur d'estudi, perquè és tot memoritzar, memoritzar, llavors vomitar i vulguis o no, tot i que sigui només memoritzar, hi ha molta dificultat en memoritzar-ho tot. Mm. Imagina't memoritzar 120 pàgines. Has d'empollar i empollar, Exacte. i per tant, sí, sí, sí. Sí. Has de tenir molta força de voluntat, jo crec. Mm. Mhm. Què passa? Que els màsters internacionals estan adaptats una mica, perquè clar, llavors ve gent que no ve d'una base de memoritzar-ho tot, llavors es fa una mica dur i posen més projectes, posen més coses no tranquil·les, perquè al final també hi ha molta feina, però que no requereixen posar-te de colzes durant 8 hores al dia. Clar. I llavors, doncs, les assignatures que hem compartit amb els italians, jo, gràcies perquè he tingut aquells amics que m'han ficat sempre dins. Però
hi ha persones, jo què sé, he fet cursos que hi havia també italians i he preguntat, mira, que em falta un grup i no m'han mai respost. No he tingut mai una resposta. Mm. M'han fet, literalment, El ghosting. ghosting, absolutament, Que ghosting. dic, ho puc El que, entendre el que perquè em fan, el que em fan a mi alguns alumnes aquí, que els hi dic cada dia, vale, m'heu fet ghosting total. és que, i dius, jo ho entenc que com a italià no confies en una persona internacional per estudiar tot, però després el que em va fer gràcia és que persones d'aquest grup que em van fer completament ghosting, quan van veure que tenia els meus amics, que els meus amics de dintre del màster internacional són d'aquells que s'impliquen, que fan les coses bé, que fan les coses a temps, em van començar a venir a dir coses a classe. Mm, interessats, interessats. Val, però això són sobretot, m'estàs dient, italians no de Pàdua, no? Com són els de Pàdua? N'he conegut algun i, Tu dius, uf, tu vius amb gent de Pàdua, no? no, No, som tots com de comarques italians de comarques. Val. de fora, perquè els de Pàdua van amb els de Pàdua, Mhm. no s'han integrat molt. Mm. Però abans em deies això, no? Que veus que es nota que és la part aquesta conservadora típica del nord. Sí, I aquí es veu sí, sí, en perquè general. els que venen són nord i molts del sud, per exemple, però és com que s'adapten, saps? Mm. A lo que diuen els Bueno, altres, llavors. peer group pressure. Clar, quan Sí, tens l'entorn que tot et porta, no? A fer sí, sí. típicament. Jo només dic, tots som iguals. Què vols dir? Tot el que passa a Barcelona passa aquí multiplicat per 4.000. Estem en una societat globalitzada, no? A Sí, Occident. sí. És evident que hi ha... Sí, sí. Passa que tot això que estàs explicant a mi em sembla interessant perquè, clar, Pàdua és la gran ciutat del Renaixement, de l'edat moderna, o sigui, va tenir una importància mm, fonamental en la configuració del pensament de l'Europa, d'això, del Renaixement, sobretot segles XV, XVI, XVII. Llavors, ostres, quan penso que, per exemple, sobretot té a veure amb la universitat. Clar, tu estàs estudiant a la Mm. Universitat de Pàdua. És una universitat que és antiquíssima, Molt bella, sí, sí. 1200 i pico, la segona més antiga d'Itàlia, de les més antigues d'Europa, i això, durant els segles XV, XVI, XIV, XV, XVI, XVII, va tenir una influència molt gran en l'àmbit del pensament filosòfic, del dret, o sigui, juristes de tota Europa s'anaven a formar a Pàdua. Llavors, per exemple, John Locke va passar per la Universitat de Pàdua i després va ser un dels pensadors Mm. fonamentals, no, del racionalisme i que va influir els Founding Fathers, no, als Estats Units. I clar, John Locke és això, és el dret natural, el dret a la llibertat, o sigui, pensa en la Constitució dels Estats Units, tot el que suposa a nivell de llibertat, tot això ve, o sigui, es va formar a Pàdua, o sigui, era Sí, un sí. centre de dret fonamental i que va marcar tots aquests segles i que va posar les bases de la societat occidental, d'alguna manera. Té molt a veure Pàdua amb tot això. I dius, ostres, i ara és un lloc, no, que és conservador, quan era un centre d'obertura. I, ostres, és sorprenent, no? Sí. Bueno, és que al final també, és que com explicar-ho? Des del meu punt de vista, que he vingut de Barcelona, que hi ha 4.000 sindicats d'estudiants, que tothom es mou, que hi ha manifestacions cada setmana, tot això, aquí no hi ha res. De manifestacions, ni de... Si la gent Res està de res. apalancats, apalancats. No fan res. O sigui, hi ha una associació, vale, que es diu UDU, que l'UDU és un equivalent més o menys al sindicat d'estudiants, que és el més gran de les universitats de Barcelona. Però aquests són els que es mouen més, són els que tenen més activitat, però tenen molta mala fama. Però molta, eh? Però en quin sentit? Que, que es creen guetos a dins, que són a esquerra extrema, per dir-ho Propagandística, d'alguna manera. propagandística... Sí, Mhm. però en realitat tu t'hi pares a pensar i és que jo els veig i penso en el sindicat de Barcelona i penso, però què dius? Perquè no foten, perdó per dir-ho així, però per exemple,
jo crec que els de Pàdua s'haguessin espantat quan l'any passat van fer una acampada de 3 o 4 setmanes per Palestina dintre la meva facultat. En aquí els hi agafa alguna cosa, si van aquells, t'ho juro. Bueno, el tema Palestina-Israel és un altre tema que podem deixar per un Sí, altre podcast, però em perquè... refereixo, em refereixo més del fet d'un acte de reivindicació que els de Barcelona O sigui, agafaven i s'hi fotien 3 setmanes allà i els d'aquí fan una manifestació i tothom, ai, és que aquests s'han mogut per això, que no sé què. però m'estàs dient que sigui en un sentit o en l'altre, o sigui, favor d'Israel, tampoc? O sí? Tampoc. No, tampoc. O sigui, No, cap no. tipus de cosa que creï una mica de tensió a nivell social, polític, de reivindicació. No, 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 no. Res. És curiós, perquè A sembla, mi doncs, això m'ha fet una mica de... M'ha encongit el cor una mica. home, és que fa com angúnia, no? Venint d'un lloc que era un centre de, això, de discussió, de Clar. diàleg, de O pensament. sigui, jo me'n record, jo els anys d'universitat els he relacionat moltíssim amb manifestacions, amb coses polítiques. Jo què sé, he anat fins i tot a manifestacions que em dius ara per què hi vas anar i et dic, pues, jo què sé, en el moment no sé ni què estava pensant, saps? Només sabia que es movien i vaig dir, m'hi vaig a fotre. Perquè formava part de la vida a Sí, la en canvi universitat. aquí, doncs em volia també començar, jo què sé, a activar una mica, a veure què hi ha, què hi deixa de ser. Hi han coses, però la gent no es mou. Mm. No Mhm. trobaràs mai una massa d'estudiants, o jo què sé, o hi ha molta gent, per exemple, que no està d'acord amb polítiques que s'estan dient, jo què sé, per exemple, universitat pública per tothom, no pagues impostos, no? Jo que sé que és un dels drets que els sindicats d'estudiants estan reivindicant sempre. O sigui, no és una cosa que surti d'aquí, és una cosa general. Mhm. Jo he sentit gent que no vol. Aquí, Sí, estudiants. sí, sí, de la nostra Fills, edat. fills de famílies, diguem, benestants, Benestants, que sí, tenen tot ja, diguem, pagat, fet i exacte. treballat i no tenen cap tipus de preocupació. I a més no tenen vergonya de dir-ho. No, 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 clar. clar, em diuen, la justificació és, uh, la justificació que em van donar és una força més gran que nosaltres que no podem controlar. I quan vaig sentir això vaig dir, uf, que malament anem. O sigui, és una No, força més gran, vols dir, la que va, o sigui, la que la porta que decideix aquestes coses. privatització, a la privatització, no? I per tant, com volem dir, no val la pena que, com que total a nosaltres no ens afecta, Exacte. doncs passem de reivindicar res perquè és igual, és una batalla perduda. Ja, ja. O sigui, no, no, jo pel que m'estàs dient, o sigui, els veig molt apalancats, però molt. No, és que no es fa res, eh? Llavors, a nivell cultural, o sigui, de museus, de, no Sí, sé, n'hi ha. iniciatives d'algun tipus, n'hi ha. I la gent Sí, va sí. als museus, o sigui, els teus amics, no. Mm. Fort, perquè el primer cop que vaig sortir jo de Catalunya, que vaig passar un any a Viena, o sigui, ens passàvem el dia amb els meus amics, que n'hi havia d'escandinaus, de francesos, però sobretot amb la gent del nord d'Europa i centre Europa, alemanys, què sé, belgues, ens passàvem el dia anant, bueno, anàvem a l'òpera, anàvem molt més que a Catalunya, molt més. Jo comparava amb els meus amics catalans i pensava, ostres, que fort, tot el dia estàvem mirant, Clar. anem allà. També feien festes, clar, òbviament, però que hi havia les dues coses. No. Jo sempre que he anat... Bueno, aquí no m'he mogut gaire perquè al final tot és en italià i hi ha cops que, em fa una mandra de dir vaig a teatre i ara em vaig a fotre a concentrar-me. De... Però és teatre, ai, és teatre, Sí, és sí. italià, Però és Alba. que, jo què sé, als museus italians anar em queda pendent, però clar, entre que hi hauria d'anar sola perquè no hi ha un... El problema és que jo dic, per exemple, en el meu cas, això és un cas particular, segurament hi ha molta gent que hi va, però tu dius, anem a fer això i els altres no... mm, com No que et els hi costa una segueixen, mica, eh? no et No. segueixen. I, per exemple, fa poc... O sigui, la universitat fa moltes coses, per impuls. Perquè Mhm. t'envien coses, fan la setmana d'això, la setmana d'allò, no sé què, posen descomptes i coses de l'estil. Jo la setmana passada vaig anar en un acte perquè em va venir de gust, que era una lectura de Don Quixot,
musical. Alba, justament vas triar una lectura de Don Sí, Quixot, per tio, perquè, favor, sisplau, em perquè moro, no l'opció, m'ho puc perquè, creure. saps, perquè era en italià antic i vaig dir, com que me la sé de memòria, me la vaig. Te la saps com que... Què et saps de memòria? Per favor, Alba Riera, què et Les saps de escenes, memòria de Don les Quixot? escenes, sí, les hem fet, eh? Estudis literaris les hem fet. Però, però quines escenes? Perquè és que, aviam, estem parlant d'una cosa que és... Les més famoses, les més famoses, les dels Molins, les de la Dulceida, ai, la Dulcinea, Tu la saps en què Dulceida ara. sembla? És molt friqui, eh? Jo diria que és quasi la cosa més friqui que he sentit, no ho sé, en molts anys. És que... És que en una assignatura ens el feien llegir tot i jo no vaig poder. No, bueno, jo recordo que jo vaig començar a tenir miopia amb llegint el Coi del Quixot. Ho vaig trobar horrible, una broma de mal Però va gust. ser interessant, eh? T'haig de dir, perquè era música del Renaixement. Perquè Va. com era una lectura musical, llavors hi havia diferents nois que feien la lectura d'un tros curtíssim, era, i després una coral que cantava, hi havia també instruments originals del Renaixement, aquella guitarra tan estranya que no sé com es diu. Sí, sí, totes aquestes coses, sí. Llaüts, no? Aquesta mena de... Sí, Val, o sigui, aviam si ho he entès bé, eh? M'estàs dient que no vas al teatre perquè, clar, quina mandra haver-te de concentrar en italià i em he dius que perdut. vas a veure una escenificació d'en Quixot en italià antic. No, no, molt bé, molt bé. Endavant. Però clar, o sigui, al final els meus amics d'aquí no em coneixen a fons, al nivell que em coneixen els de casa. Llavors, a ells els hi va fer super, els hi va fer tant riure quan els hi vaig explicar, mira, he anat aquí. Em diuen, però tu, què? Sí. I jo els hi recordo tots els dies, tipus, jo he fet literatura una carrera de literatura, què t'esperes de mi? I per favor, però el Quixot, justament. Alba, és que... Però bueno, no sé quina oferta hi ha. A veure, m'estic encara fent una idea de Pàdua, eh? No sé quina... No, Realment no, feien quina moltes oferta hi deu coses. haver. Val, doncs aquí hem d'obrir-nos una mica, no? Obrir Sí, l'angle sí, i anar... era el primer que Perquè, a anava veure, allò. jo vinc de l'àmbit literari, també, però no se m'acudiria anar a veure el Quixot. Ara bé, sobre gustos, Era escolta'm. una hora, no era gaire llarg, era 1 hora i 15 minuts. Val, llavors, escolta'm, els italians de Pàdua, o en general, perquè clar, com que és una ciutat al final bastant internacional, Ah, sí. hi ha M'he estudiants trobat en una d'Itàlia. situació que és digna d'explicar, que Mm. estava esperant just aquest moment per explicar-la. És que Ai, de veritat, jo això ja crec que que he m'has fet dit que no m'explicaries i que ho deixaves... exacte. Val, a veure. Els italians, evidentment, tenen una obsessió amb Barcelona, perquè l'obsessió Catalunya, Itàlia, Itàlia, Costa Brava, tot Mm. això és com tu dic, jo em presento, sóc l'Alba, no sé què, i dic sóc de Barcelona i automàticament tinc tota l'atenció de tothom. Cosa que al revés no passa. O sigui, els catalans normalment no tenen, o sigui, mirem molt més típicament cap a altres països d'Europa que no pas Itàlia. Sí, Tot i que no hi l'italià... ha ningú, eh? Perdó? No hi ha capit... O sigui, que en sigui estudiant com jo, tot el màster no hi ha ningú. Això ho diu tot. Però en canvi al revés sí, ells tenen com una fascinació Sí, per Catalunya, és clar, i evidentment Barcelona. sí, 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 sí. I clar, molta gent que m'he trobat m'ha dit, ah, jo he fet Erasmus a Barcelona. I jo, ah, sí, molt bé, t'ha agradat, no sé què, molts d'ells eren havien anat a la Pompeu, molts d'ells havien anat a l'UB, facultats de zona universitària. Mhm. I em vaig trobar una noia, que ara ve la bomba, Ai, que ara. em va dir, doncs jo he fet l'Erasmus a Barcelona, tal, i em diu, perquè allà parleu català, oi? I jo, sí, perquè allà és un lloc bilingüe, tu creixes parlant castellà, parlant català, depèn de quina zona parles I, tota l'estona català. perdona que t'interrompi, però això de que aquí són bilingües, aquí la llengua El de Catalunya és el català, punt. O sigui, jo quan anava explica-li això en fora italià. d'Europa,
Oh, sí, clar, clar, no, m'és igual a mi tant si és italià com si és japonès, com si és islandès, o sigui, m'és igual. Quan he estat fora, sóc catalana i allà parlem català. Ah, l'espanyol, sí, sí, mira, llengua imposada. La llengua del meu país és el català. O sigui, el rotllo aquest bilingüe el podran vendre els espanyols, però a mi no me'l colen. Però bé, A mi me l'han hagut de... Jo no puc dir-ho perquè els italians estudien castellà. no, no, a tot arreu estudiem. Llavors, és... A veure, vull dir... Sí, però ho fan molt bé, o sigui, un tant per cent molt alt de la població sap parlar castellà bé, perquè l'han fet Mhm. al batxillerat, o sigui, al batxillerat de llengües. Llavors, tu vas allà i, per exemple, jo ja els freno, però no puc fer veure que no els entenc. Saps què et vull dir? Ui, jo això sí que ho vaig tenir tan clar des del primer dia que vaig estar fora. O sigui, jo res a veure amb els espanyols, res, no m'interessaven per res, perquè a part, ostres, ja el que m'arribava així en plan, no? El típic que ja de seguida detectes, no? Grupets o d'espanyols o de... no, no, res, jo com si res, com si res, com si res, com si res. Ah, però una cosa és dir no als espanyols, I l'altra cosa l'altre, és dir a la no. gent d'aquí que parla espanyol. Jo com si no anés amb mi, tu. Com si no anés amb mi. Jo no ho puc, perquè és que si no, no faig amics. La crua realitat d'ara és que si tu vas d'aquesta manera aquí, en aquest lloc, A Itàlia. O sigui, tu creus que sí. Itàlia és molt més dur en aquest sentit. Que posem per cas centre Europa, Alemanya... Clar, Jo, Alemanya, per exemple. la meva manera de Ja has llegir-ho, estat. sí, la meva manera de llegir-ho aquí és, jo no sóc la d'aquí, llavors sóc jo la que he de ser, entre cometes, simpàtica. A partir de que hi ha una confiança els explico. No, Mm. saps? Vull dir, això no. Això és, clar, bueno, això és el peer group pressure, eh? I la meva actitud sempre ha estat, jo vaig fent la meva i el que a mi no m'interessa, o l'etiqueta que em puguin penjar, jo, si no m'interessa aquesta etiqueta perquè no és la meva, jo això és que sempre vaig tenir com una obsessió, en plan, no em diguis espanyola. I això, bueno, em va costar explicacions i explicacions i explicacions. Clar, llavors va venir el procés, òbviament, llavors tots els meus amics a qui jo portava anys diguem, no? Clavant la matraca, em van entendre i llavors tots ho seguien, no? Ostres, Diana, no eres només tu, no? Que fort. Després, evidentment, amb el postprocés i tot com va derivar, gran Sí, decepció sí. per part de tothom. Però jo crec que també aquí, o sigui, que jo entenc el punt de vista, i en un moment, en un punt de privilegi ho hagués fet. Mhm. Però, ostres, jo no volia fer amics espanyols. No volia fer amics de... Els amics del màster internacional no són d'Europa. Era o Sud-amèrica, que molts venen d'Argentina, d'Uruguai, dels països del sud, Amèrica, que em diuen. Iran, Iraq, Armènia, Turquia. Bueno, Jo, sí, però a més, ells tenen, ostres, el xoc cultural amb ells l'he notat moltíssim, eh? sí? No, perquè feien els guetos, fan els guetos ells. O Mm. parlava castellà o parlava iranès. Bueno, però deuen parlar també anglès, deuen parlar-lo segur. Sí, però no fan l'esforç, perquè jo he estat al mig. Però estudien. Estudien en anglès. Eh? Ells es queixaven que nosaltres parlàvem italià entre nosaltres. Mm. I no el Jo he saben, tingut... no el saben gens, l'italià? No. Jo he tingut una noia que m'ha enviat un missatge dient-me no vinc amb tu perquè parles italià amb els italians. Bueno, aviam, jo crec que hi ha d'haver excepcions, eh? Sí, no, no tots són així. Jo he trobat iranians que parlen italià, Jo però un de cada... aprofitaria, jo aprofitaria per explorar aquesta via perquè segur que en trauries coses superinteressants. Hosti, de penya de l'Iran, de l'Iraq, de Turquia, ostres. Sí, jo no dic que no siguin interessants. A mi el que em frustra és que l'esforç que estic fent jo per adaptar-me a la cultura, ells no l'estan fent. I això m'està dient que no farien el mateix si vinguessin a Catalunya, eh? També t'ho dic. Sí, però no, no, segurament, doncs mira, no sé, no es pot generalitzar, per tu t'has trobat amb això, però vull dir que jo no ho exclouria, intentaria, perquè segur que no tots van No, d'aquest país, pots trobar, saps? sí, Però en treballs tot en grup cas, els hem de fer.
Ja, ja, L'únic ja, que ja. ells s'adrecen a tu dient el grup d'iranians ja ens hem organitzat. Com Mhm. que el grup d'iranians ja ens hem organitzat? Mm. Són molt I jo tancats. què sóc? Bueno, ja, Jo no ja, sóc ni italiana ni sóc internacional, també m'haig d'organitzar amb algú. ja, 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 ja. Sí, sí. A mi la qüestió és qui t'ha acceptat aquí? Els locals m'han fet un lloc, els altres no. Mhm. Doncs jo em vaig allà i Els locals després, t'han fet un lloc a costa de xampurrejar l'espanyol. no, perquè ells no el va, o sigui, em parlen un o dos, després expliques la situació i després et diuen, ostres, has entès, o sigui, jo he après l'italià en 3 mesos, Mm. el parlava ja. I això m'ho vas dir de seguida, ostres, no, no 3 mesos, Llavors, al cap d'un mes em vas dir, ja parlo italià. el parlava una mica així, però després el vaig anar Punt. uh, puntualitzant una mica més i després doncs els deia que jo parlo català, però el que no m'he fet, perquè a més també jo tinc una mica de problema perquè sóc asiàtica, Mhm. jo haig d'explicar que sóc adoptada, que no sóc espanyola Oh, i clar, que no parlo són, castellà. és veritat, són moltes Jo capes. estic fins als pebrots. Però llavors, un en què dic, mira, saps què? Pensa el que et doni la gana, si em vols conèixer ja m'ho preguntaràs. Home, però és que aquesta és l'actitud, eh? Sí, sí, però clar, llavors jo I a veure, aterrada, deixa'm que et digui, jo és l'actitud que veig en general amb tu. Però clar, són moltes coses i també quan vas a fora, vull dir que sí, ja entenc que són moltes capes i moltes històries i moltes d'això i explicacions que has de donar i això sempre és... Però vaja, jo et diria que això últim que m'has dit, sí, sí. ja us ho fareu, és bastant, jo crec, l'actitud. Per això, que si em volen xerrar, que si em xerren així i jo, per exemple, m'he trobat molts, ara de festa que estem començant a sortir perquè fa bon temps, em diuen, em trobo algun amic, algun conegut de classe, i em diu, ai, mira, conegut en espanyol. I la meva reacció és, ah, sí? Molt bé, adeu. I ja està, ja veuen Fracàs. indirectament que no tinc cap mena d'interès. Llavors, si algú em diu he conegut un de València, doncs dic, ah, sí? Me'l presentes? Clar, clar. Sí, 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 I sí. al final no cal anar allà i dir-li el gran discurs polític, però a mi el de Granada m'és completament igual que estigui aquí. No, exacte. No, no, jo tampoc els hi feia cap... Jo amb els espanyols cap tipus de discurs, m'entens? No, no. Però No. bueno, el que te volia explicar era d'aquella noia, que ens n'hem anat al discurs, que em va dir que parlar català no era gaire inclusiu de part nostra. Això és molt italià, no? Ah, sí? Als italians els hi costa molt aquest tema, és veritat, és veritat. A veure, ja m'ho estàs dient, això de que dius que n'hi ha uns quants que parlen l'espanyol i que el volen practicar, tenen No, bastant... no el podràs practicar, ja t'ho dic. No, així Que sí. m'agrada, així m'agrada. Ara ens entenem. Eh, A mi em diuen, si parlem italià, millor. I jo li dic, és que jo et volia dir, no em parlis en castellà, prefereixo parlar italià. és que tu ni un mot, no els hi has de dir ni un mot. Ja, res, s'ha acabat. Tu estàs aquí, sou a Itàlia, no? Tu vens aquí, has vingut aquí també per aprendre l'italià, vull dir, Mm. no sou a Madrid, que no? Doncs va, home, va. Per això. Val, llavors, sí, sí, o sigui, em sorprèn relativament. Ai, a mi Mm, em va sorprendre molt. Vaig em pensar, però tu ets burra. relativament. Mm. Jo això realment, com que, clar, jo a Itàlia no... Hi he tingut una relació molt més superficial i he estat moltes vegades, però sempre de visita no hi he viscut. Llavors, no he tingut l'experiència que he tingut a altres països, viure-hi, no? He viscut a Viena, he viscut a Berlín, a Copenhagen. Mm, mai em van dir, ai, és un dialecte, oi? Sí que em feien català, Ah, mm, sí, a mi sí que m'ho han dit, eh? però allò de... Però després ja els he explicat. O sigui, però no m'ho han dit amb un to despectiu, m'ho han demanat amb curiositat. Mm, mm. Sí, exacte. En tot cas, a mi m'ho deien, sí, però aquesta cosa com de mala educació, això no, no. Amb gent de fora, vivint-hi, sí que em deien espanyola. Jo llavors havia d'explicar no, per què tal, i per què el català, i per què eh, l'imperi català medieval, la corona catalana aragonesa, etc. no? Tota la història aquesta. Però així, dir-me directament, ai, quina mala educació, que poc interessant, o... Això no, això no. Em, és difícil, és difícil.
Mm, sí, jo ho he intentat explicar en aquest article d'ahir, que es va publicar ahir a RACó, aquest del nou arc nacional, però bueno, estem parlant d'Itàlia també. Itàlia és complicat. Que jo vull tornar a casa, eh? Com que te'n vols tornar a Barcelona? Jo, sí, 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 sí. Ja no pots més d'estar aquí a No, o Pàdua? sigui, m'ho estic passant bé i tal, la gent és guai, bé, però no m'està agradant gens el sistema educatiu, zero, un zero a l'esquerra, zero, eh? Però és que, o sigui, no és que m'arrepenteixi perquè estic aprenent coses, però t'ho juro que a cada classe els hi fotria un discurs, a totes. No t'havia vist mai tan enfadada. Zero! M'agrada zero el No, sistema no. educatiu. Després, això, el que es porta aquí dels pensaments que hi ha, de la poca activitat, em fa tanta mandra que dius, tio, ara t'he d'explicar per què jo crec que és important que moguis el cul, en sèrio. O t'he d'explicar que la meva... O sigui, no sé, hi han coses que jo potser tenia com molt òbvies i ara, doncs, s'han d'explicar. És que se'm fa... Penso, ostres, que t'hagi d'explicar el moviment independentista, t'entenc. Que t'hagi d'explicar, doncs, què passa a Catalunya, també t'ho entenc, perquè no és casa teva. Però que t'hagi d'explicar per què nosaltres ens indignem i hem de sortir al carrer i per què hem tingut la necessitat de dir ostres, això, jo què sé, és una injustícia. Qualsevol cosa, que no ha de ser ni política. També de grups minoritaris, de LGTBIQ+, de tot això, que jo ho trobo important i que tu t'hagi d'explicar que és important que et moguis, perquè potser sol no faràs res, però si ets una massa, fas soroll, és que com t'ho puc explicar jo això? No, clar, és difícil. És complicat, complicat, sí. Per altra banda, clar, és que a més, insisteixo, la relació que hi havia, o sigui, la importància que tenia Pàdua a nivell europeu i també en relació a Catalunya és que va ser molt important. O sigui, els lligams Pàdua-Catalunya, Déu-n'hi-do a l'edat mitjana, sobretot en el període d'expansió de la corona catalana. O sigui, segle XIII i XIV hi havia un intercanvi intel·lectual superimportant. Per exemple, Ramon Llull s'ensenyava a la Universitat de Pàdua, tractats filosòfics, jurídics catalans circulaven, no? Exemplars d'obres importants catalanes circulaven en el cercle intel·lectual i a les elits universitàries de Pàdua. No? Els catalans, molts catalans, fills de famílies nobles, anaven a estudiar a la Universitat de Pàdua. O sigui, hi havia aquest intercanvi intel·lectual, no? I dius, ostres, i ara que se'ls hagi de... O sigui, clar, és que, bueno, han passat moltes Hi ha coses. un canvi, eh? És També et que, dic, jo què sé, que em vaig fer amiga d'aquella iaia, em vaig fer amiga de la iaia de baix, del bloc de pisos, que m'ha explicat sobre la República del Vèneto, com es va construir Venècia, per què totes les esglésies que hi ha aquí no tenen relació amb el papa, no estan dedicades a un sant que estigui relacionat amb la religió catòlica, i coses així que són importants també per entendre el context històric. Els meus amics segurament ho saben, però no ho tenen com una cosa important a dir. segurament ho saben o no. Vull dir, quan estàs tan poc, Sí. diguem, tens tan poca consciència política o tan poc És interès que, i clar, polític. i dius, Venècia principalment era una ciutat que representava la feina col·lectiva, perquè es va fer a base de persones que fotien els pals al mar. Mhm, I llavors, que d'allò ara et diguin és que no, jo no puc fer-hi res, és que Venècia va ser construïda només per ser una seu de refugi per la gent que s'estaven matant entre ella a la terra, van dir construeixo el mar i ho van fer tots junts. Tu et penses que una persona sola podria haver fet allò? No, és que era impossible. mhm, mhm, Però jo què sé, aquí, a més també he vist a l'Itàlia que tenen molt mal vist el concepte comunista. mhm. Ells, quan tu dius que ets d'esquerres, per exemple, ells diuen, ah, ets comunista. És com que tot el que descriuen que no és de dretes és comunista. Mhm. I això m'ha sorprès també, perquè, per exemple, a Bologna,
que és la ciutat universitària per excel·lència. Li diuen la ciutat comunista, Mm. perquè són els que es mouen més. A nivell de manifestacions, A reivindicacions... nivell de sindicats, de... es coneix com la universitat comunista, on la gent d'allà doncs, són molt més, entre cometes, rotllo, defensa dels drets, defensa d'això, ens reivindiquem si hi ha alguna injustícia, bla, bla. De fet, és d'on va sortir el mètode del sistema Bologna, no? Sí, Que el de les implantar, TFGs. després es va implantar a tota Europa, clar. Sí, sí, I que ja pot ser perquè és un sistema que és molt més horitzontal, molt menys vertical i jeràrquic, no? El professor entra a classe, fa la seva lliçó magistral, la gent pren apunts i fan l'examen al final i ja està. Clar, això a Bologna ho canvia del tot, que en el fons és un sistema que si s'apliqués bé, està bé. Vull dir, perquè és sí, molt més de... L'alumne hi posa molt més de la seva part, la idea aquesta de fer treballs, de... Mm, ja veig per on ho estiren ells, no? Diuen, clar, ara ho han fet d'una manera que ha pervertit totes les relacions... sí, sí. Però no sé per què, en realitat ho hauria d'estudiar una mica més, el per què el concepte comunista està tan mal vist. mm, Que mm. dius que segurament cap d'ells té consciència realment de què vol dir comunisme en realitat. O què vol dir el Però concepte comunista objectivament que porta. Ells només l'han agafat com... això en podem parlar en un altre podcast i podríem convidar, ara ho dic així, se m'acaba d'acudir, però podríem convidar la Carolina Matolini, que ella en aquest tema, En sap, sí, part italiana, això ho podríem fer el proper podcast. vale. Ah, Perquè és que jo m'apuntaré totes les coses que em vinguin al cap, doncs, perquè és que tinc una de dubtes. doncs fem això, ja està, decidit. Convidem a la Carolina. Perfecte. Alguna cosa més? I llavors ja ho No. tanquem. Jo crec que ho hem Que tocat. parlar català no és no inclusiu, mare meva. És que em va petar el cap a mi, t'ho Em fa prometo. gràcia perquè és exactament, sí, és veritat, és com jo em sentia, tot i que a mi no em deien, no em van dir és de mala educació, mai m'ho van dir, però sí que és veritat que el primer cop que vaig sortir de Catalunya em va sorprendre molt que, ostres, jo tot el meu ensenyament havia estat sempre en català. El meu cercle era català, la vida cultural era en català, la televisió, tota la meva vida havia estat en català sempre i al sortir mai ningú m'havia dit, no sé com dir-ho, deixant al marge un espanyol de torn, però vull dir, la meva vida a casa meva era català i ningú discutia, no? I en Sí, canvi sí, surto, no? I dic, sí, sí, soc de Barcelona, soc catalana. Ah, no, llavors ets espanyola. I jo no, sóc catalana. Llavors, bueno, ja, vinga, l'estira i arronsa. I això em sorprenia molt, que jo m'hagués de defensar cada dia com a catalana, quan a casa meva era evident i era una cosa òbvia i no calia que ho estigués tot el dia, no? Ningú m'ho sí, sí. regatejava d'aquesta manera. Això vol dir que la gent no canvia, La gent, en quin sentit? No no canvia. està evolucionant. Si una persona de la meva edat m'ha dit això, assenyala Sí. que hi ha algú que està dient alguna No, però jo cosa. crec, clar, és que la idea de l'article que, que vaig escriure ahir és que això estava canviant. Mm, És la meva idea, perquè realment jo, ara quan vaig a fora, i clar, com que he estat a Lancaster, també ho he vist, m'ha semblat que, que tot plegat era molt més obert, sobretot també pel tema aquest de la descolonització, tot aquest discurs que hi ha de la descolonització, però clar, again, jo no em moc per Itàlia. Itàlia és molt més conservador, és un país molt més conservador en general, en aquest sentit. Tot costa molt més, tenen molt la cosa aquesta d'Espanya, els hi costa, el tema català els hi costa en general. Llavors, potser en aquest sentit Itàlia és una mica una excepció. França segurament també, eh? França estan una mica bogets. És un te... Clar, és que França és un món també que, en fi. Però a la resta, diguem, del món europeu, centre-nord d'Europa, jo crec que és una cosa que està canviant bastant, perquè com defenses, quan s'està fent tot aquest discurs de la descolonització, o sigui, ja és una cosa diguem, que va implícita. Si tu et defineixes com a catalana, no, és que jo sóc catalana. Primer, que ja hi ha hagut tot el tema de
vulguis que no, tota la part, diguem, d'internacionalització, encara que acabés malament de l'1 d'octubre, Catalunya sí que està al mapa com a... O sigui, tothom sap que... mm, Tothom més o menys, no? És veritat que et trobes Sí, gent... ho has sentit alguna cosa. Sí. Llavors, i després que és que estem en l'època de la descolonització, o sigui, realment és així, o sigui, a tots aquests països es fa revisió, o sigui, es fa tot un procés de intentar... Llavors, clar, jo ara quan vaig pel món, bueno, potser, jo què sé, potser és que sóc més gran, però em respecten com a catalana, A mi darrerament. he No de fa dir, jo gaire, també. no fa gaire, però em respecten com a catalana. Sí, sí, I és que realment és bastant injustificable que et diguin no, no, ets espanyola, quan hi ha tots aquests processos en marxa, saps? sí, sí. O sigui, jo he de dir, no m'he sentit mai que no em deixin dir la meva, saps? Sempre m'han Home, respectat quan he explicat. ja seria l'últim. Sí, però em Eh, refereixo, no tinc, potser no tinc la manera tan dràstica de dir, hola, pam. Jo prefereixo fer-ho a poc, si tinc confiança en la persona li deixo anar tot el discurs, si no, jo no t'haig de convèncer de res, vull dir, pensa el que et dongui la santa gana i jo no penso malgastar temps en explicar-te a X persona que potser no m'aporta res a la vida, que jo sóc així, que sóc així, que sóc això, que penso allò. mhm. Sí, sí, no, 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 jo ja no ho faig, però a part és que crec que ja no cal de la manera que calia llavors, que era una cosa com, ostres, va, vinga, Mm. semblava que no, no? Eh, molt bé, doncs, déu-n'hi-do aquest entre balcons, després d'aquesta pausa. Vale, tornem d'aquí un parell de setmanes. Jo crec que abans de Sant Jordi en farem un, no? Ara, avui és dia 1, no? Sí, Val, doncs... sí, És... farem un teletó. Oktober. Exacte, la Tove Diddleston. La meva àvia era Tove Diddleston, molt important. Perfecte. Doncs vinga, Molt bé. fins aviat. Adeu.